Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Molt bon dia, benvingudes i benvinguts al Tarragona 100%, aquest programa d'actualitat que des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona, pretén prendre el pols informatiu a la nostra ciutat. Avui és dimecres, setembre. Fa ara un mes, a inici de setembre, el dia 1, Carles Castillo enviava a la direcció del Partit dels Socialistes de Catalunya la carta per donar-se de baixa com a militant i pocs dies després deixava el seu escó de diputat al Parlament. Carles Castillo és avui el convidat del Tarragona 100%. Carles Castillo, molt bon dia. Molt bon dia. Com està? Com es troba? Bueno, ara mateix, bé, estic en un procés de reflexió, diguem-ne, raro. Em sento raro perquè són molts anys, són moltes relacions i, bueno, se m'ha fet difícil i se'm fa difícil, la veritat. Convençut, però, que la decisió que va prendre a principis de mes és l'encertada? Sí. De la decisió estic convençut. I sí. Per què? Bueno, hi ha una sèrie de circumstàncies que se sumen, però bàsicament és una discrepància amb coses que jo crec que són essencials i importants amb la direcció del PSC. No vull dir el PSC perquè és veritat que hi ha molts PSCs, és a dir, no és el mateix el PSC de la militància de base que el PSC de la direcció i de l'aparell, no? I un punt de maltracte també personal. Jo dic, per haver presentat a unes primàries i haver-les guanyat contra l'aparell, i per la visita a Junqueras. Jo crec que d'alguna manera se'm va assenyalar per això. Li plantejo comentar, com si fos un tertulià, un parell de notícies de la setmana prou destacades. Per exemple, una en l'àmbit local, l'Ajuntament de Tarragona retirava ahir la medalla d'or al rei emèrit. Aprovava retirar-li la medalla de la ciutat. Què li sembla? A mi, perfecte. La veritat és que em sembla que és... lamentablement és molt merescut aquesta retirada de medalla, no? Jo crec que hi ha hagut unes actituds que són absolutament indefensables per part de la monarquia en aquest país i cal actuar en conseqüència. Els seus excompanys van votar a favor. Bueno, menos mal, me n'alegro. Sí, no ho tenia clar abans de la votació? Bueno, no ho tenia clar del tot. Una abstenció d'aquelles... diguem-ne, molt PSC també era possible. Una altra notícia destacada de la jornada, de la setmana, millor dit, és que els tribunals han inhabilitat el president de la Generalitat, Quim Torra, pel tema de la pancarta al Palau. Què li sembla? Com valora aquesta decisió judicial? Bueno, d'una banda, a mi com a president no m'agrada el senyor Torra, però sí que penso que és una mica exagerat segurament la inhabilitació, veient sobretot com van algunes altres qüestions en els tribunals del nostre país, no? I estic pensant en lo de Bankia, per exemple, que també va sortir ahir mateix. Em sembla exagerat, no obstant, penso que l'actitud del president Torra tampoc ha estat l'adequada. El contrast entre la sentència de Quim Torra i la sentència de Bankia i de Rodrigo Rato, que ara vostè esmentava, si comparem aquestes dues sentències, quina reflexió li porta? Bueno, que la justícia sembla que no és igual de dura per tothom, efectivament, i que depèn de qui siguis o què defensis, doncs hi ha un tipus de justícia o un altre. Jo crec que és molt clar en aquest país, no? Tenim gent de la música, hem tingut actors també amb problemes amb la justícia, amb problemes greus amb la justícia. Jo crec que no té cap sentit això, en una democràcia assentada. No? Demà és 1 d'octubre, demà farà 3 anys del referèndum. 3 anys després, vostè que llavors era diputat al Parlament i va viure l'1 d'octubre i va viure el 27 d'octubre i totes aquelles jornades, 3 anys després, quina sortida li veu al conflicte polític? Bueno, la sortida és parlar. La sortida és parlar, però també és complir per part de, diguem-ne, de l'estat espanyol, del govern espanyol. Ara que tenim, jo crec que el millor govern possible, el govern més d'esquerres possible, el més favorable possible a aconseguir acords amb Catalunya, el que han de fer és donar passos, no? Ahir rellegia la declaració de Granada, que penso que és del 2014, que va fer el PSOE en referència als canvis que s'havien de fer a la Constitució espanyola per anar a una Constitució més federal del 2014. Estem parlant de fa 6 anys. Pues jo crec que s'ha de posar ja fil a l'agulla i començar a concretar en què es concreten aquestes propostes federalistes exactament a la Constitució. I jo crec que això podria ser una sortida per molts independentistes moderats, també. I l'independentisme, 3 anys després, què creu que hauria de fer?
Pues també gestos. Jo he parlat diverses vegades de l'empatia, no? I de fer gestos per part de l'unionisme. No m'agrada parlar d'unionisme, però bueno, de l'unionisme, per simplificar, cap a l'independentisme, cap als presos, per exemple, independentistes, no? Que són persones amb les que potser discrepaven, però que són companys de treball i no veia cap problema en anar-los a veure. Aquestes visites, per cert, als presos, han estat segurament un fet, un element que han marcat la distància i la crítica també de la direcció del PSC envers Carles Castillo. El Carles Castillo ha anat recentment a veure els presos polítics? Sí, he tornat a anar a veure la Carme Forcadell diverses vegades. Amb la Carme té una relació especial? Bueno, és que la Carme és una persona especial, en el sentit que és una persona amb una sensibilitat i una força també especials, i per tant sí, hi ha una bona connexió, però no vam començar, diguem-ne, amb una amistat. Pretenia ser un gest en aquell moment cap a unes persones, insisteixo, amb les que podem discrepar, però que són companys de treball. Vostè va ser el primer diputat socialista en el seu moment que va anar a veure Oriol Junqueras. L'ha tornat a veure, el líder d'Esquerra Republicana, recentment, sí, a la presó? Sí. I com molt recentment tampoc, però fa unes setmanes, sí. I com els veu? Per exemple, Oriol Junqueras i Carme Forcadell. Bueno, els veig forts, que, bueno, també han après també moltíssimes coses amb aquesta situació lamentable que han hagut de viure, perquè de lo dolent doncs també s'aprèn molt, i jo els veig forts i convençuts, però també, malgrat el que els hi ha passat, els veig convençuts d'això del diàleg, no? De seure's, de parlar, de voler parlar amb l'Estat i amb el govern. Insisteixo, un govern netament d'esquerres i que segurament és el govern amb el que més fàcil, el govern espanyol, amb el que més fàcil hauria de ser arribar a acords, no? Per intentar solucionar o trobar una via de solució a lo de Catalunya. Per tant, posem-nos les piles, tots plegats. Se sent cada cop més a prop políticament d'Oriol Junqueras? A veure, jo em sento a prop, ja ho he dit alguna vegada, segurament de qualsevol partit de l'arc de les esquerres. Per tant, bueno, amb l'Oriol Junqueras em sento còmode a nivell personal, però em sembla una persona també sensible, carinyosa, especialment carinyós. Bueno, em sembla una persona interessant i penso que de les que poden ajudar molt a arreglar la situació també. Ha vist altres presos quan ha anat, per exemple, a Lledoners? No, de moment no. Oriol Junqueras i Carme Forcadell. Sí, vaig dir que volia anar a veure més presos, vaig començar a moure'm per anar a veure, per exemple, la Dolors Bassa, però al final, per la pandèmia i per altres circumstàncies, diguem-ne, personals d'una i altra banda, no he pogut. Però bueno, si puc, aniré a veure més presos. I per què ho fa? Bueno, perquè crec que ha d'haver-hi comunicació i penso que el fet de discrepar, diguem-ne, políticament, fins i tot estar en posicions absolutament enfrontades, no ha de fer que no puguem seure'ns a parlar. I, bueno, insisteixo, en aquell moment jo vaig ser conscient de que, amb sorpresa, que no havia anat cap socialista a veure a cap pres. I bueno, en aquell moment vaig parlar amb el Miquel Iceta, li vaig comentar que a mi em creava una inquietud el fet de que no hagués anat cap socialista i que a mi m'agradaria anar-los a veure, i el Miquel en aquell moment em va dir: escolta, tira endavant si penses això. I després, pues, lamentablement, el Miquel va dir que jo li havia dit, però la resta de l'aparell, la veritat és que no, penso que no m'ho va perdonar mai. Això. Què és el que més li dol del seu expartit, del Partit dels Socialistes, en relació precisament al tema dels presos que estem parlant? Bueno, doncs aquest complex, no? Aquest complex que tenim en dir les coses amb la boca petita, en dir amb la boca petita que les sentències són injustes o són desproporcionades. O en anar-los a veure, aquesta arrencança en anar-los a veure, no? Jo, si em deixes, explico dos petites anècdotes molt curtes, no? Una és una senyora de la neteja del Parlament, que era castellano parlant, era andalusa, votant socialista tota la vida, que em para un dia passejant pel Parlament, i em diu: estoy muy enfadada con vosotros. Ah, coño, explícame por qué estás enfadada. I va dir que estava enfadada perquè, com a socialista, no entenia que no tinguéssim la sensibilitat de mirar amb normalitat que anàvem a veure els presos, amb total normalitat, i ella estava enfadada per això, i jo ho entenc. I la segona anècdota és
Jo a nivell familiar vaig a Cabo de Palos, vaig a Cartagena cada estiu, unes setmanes, uns dies, i tenim una colla d'amics que sortim des que érem nens, que anàvem en bicicleta per allà i sortim junts. I cada estiu fem un sopar per retrobar-nos. La major part d'aquesta gent són no de dretes, molt de dretes, molt de dretes. I tenim bona relació, és a dir, hi ha gent que són fills de militars, hi ha gent que fins i tot treballa en alguna empresa que té a veure amb tema d'armes, i comentant la visita a Junqueras, em van dir que els hi semblava molt bé que hagués anat a veure els Junqueras i que els hi semblava bé que no tenia res a veure amb cap recolzament polític. Llavors em sorprèn que gent de dreta sigui capaç de veure el costat humà i que gent socialista doncs, no sigui capaç de veure aquest costat humà i prioritzin doncs, temes d'estratègia política o la simplificació a vegades de la política. No? A vegades és per no ser capaços d'explicar missatges complexes. És a dir, a vegades és perquè la gent del partit o de l'aparell no és capaç d'explicar que el fet d'anar a veure un pres amb el que discrepem, doncs no és cap aval polític de cap tipus, sinó que és altra cosa, és un gest humà, és un apropament d'un altre tipus, no té res a veure amb la política, diguem-ne. I bueno, doncs això a vegades no s'entén i em sorprèn, és una de les coses que més em dolen. Què li dol més del PSC, aquest posicionament en relació als presos polítics? El posicionament del PSC i del PSOE en relació a la monarquia o a nivell tarragoní l'oposició que està fent el seu ja expartit precisament aquí a l'Ajuntament de Tarragona després de 12 anys de govern? Pues segurament és un cúmul de les tres coses, Ricard. També hi ha, també té a veure l'actitud interna respecte a les primàries, per exemple. És a dir, que a mi que el partit que quasi va inventar, entre cometes, que va instaurar les primàries en aquest país, doncs sigui un partit que després tira enrere les primàries i que no vol fer primàries per escollir les llistes, doncs és una cosa que també em sorprèn. Per tant, jo crec que les tres coses juntes, tampoc entenc a Tarragona, doncs ja ho he dit, si és que no es tracta de fer una crítica. No vull convertir-me en el pim-pam-pum del PSC, ni molt menys, però el que dic és que, escolta'm, nosaltres no podem criticar que no hi ha arbres a no sé on quan no van posar en 12 anys cap arbre a on estem criticant que no n'hi ha. És que és absurd, és que una mica d'humilitat a l'hora de fer política, no? Una mica d'humilitat i una mica de ser conscients de que hem de fer propostes en positiu, ja està bé de criticar l'altre, de sempre veure la palla aliena, no? Mirem les propostes que volem fer cada un. I em sorprèn també doncs, aquesta actitud a nivell de Tarragona. Quan hem governat 12 anys no tenia aquesta humilitat per veure que nosaltres no vam ser capaços de fer coses i no podem criticar ara el que nosaltres no vam fer. Això és el que deia en la carta de comiat l'1 de setembre. Com valora, per tant, aquest any d'oposició del PSC al govern d'Esquerra i els Comuns de Tarragona? Bueno, pues, malament. Jo crec que no s'està fent l'oposició que cal. A mi aquesta oposició em sona a l'oposició de Convergència quan vam començar a governar nosaltres, no? No ho entenc, no ho entenc, després de 12 anys, igual que no entenc, doncs ja no es tracta de temes d'INIPRO ni d'altres temes de que puguin haver judicials, es tracta de que jo no entenc que una persona que hagi estat 12 anys alcalde d'una ciutat es quedi de regidor d'un altre alcalde. És que no, a mi hi ha hagut socialistes de carrer que m'ho han dit, escolta, a mi em dol veure el Josep Félix Ballesteros de regidor d'un altre alcalde després d'haver estat del meu alcalde. Es tracta d'això, no ho entenc. No, per mi no hi ha cap situació ni econòmica ni política que justifiqui això. Ser alcalde de Tarragona és el màxim que hi ha per un polític tarragoní, jo crec. I per tant, després d'estar 12 anys d'alcalde, jo crec que se'n va molt dignament cap a casa. Vostè volia ser precisament candidat a les primàries per presentar-se de líder del PSC a l'alcaldia de Tarragona a les properes eleccions, però s'ha adonat que no compta amb el suport del seu partit i per això marxa? Bueno, me n'he adonat que l'aparell del partit no vol fer primàries, no creu realment en les primàries i per tant jo sóc una persona que es va presentar en el seu moment en unes primàries contra l'aparell i el vaig guanyar. Pues 2+2=4, Ricard, si no l'aparell no vol primàries, està clar que no tinc res a fer. I tot això, junt amb aquestes discrepàncies greus que et deia, amb aquesta bueno, pues, tristesa per algunes actituds polítiques del partit, pues, me fa prendre aquesta decisió
i tenir molt clar que és la decisió correcta. Però els seus adversaris dins del PSC precisament diuen que vostè ha marxat això com una rabieta perquè no compta amb el suport necessari entre les bases del PSC per presentar-se de candidat a l'alcaldia. Bueno, ells han de dir el que vulguin, però jo crec que ningú no em pot dir que no hagi intentat canviar les coses des de dintre. Efectivament, hi ha un moment que jo em trobo sol per canviar les coses. Sí, és a dir, és que es dona, l'anècdota també és una votació que es dona en un Consell de Federació, perdó que vaig movent el micro sense adonar-me'n, una votació que es dona en un Consell de Federació a favor de que hi hagi primàries a la nostra federació i l'únic que aixeca la mà sóc jo, efectivament. Si és que l'únic que aixeca la mà, però ni de gent jove, ni de gent de menys de 30 anys, ningú va aixecar aquella mà. Bueno, pues sí, efectivament, jo en aquella reunió me n'adono que estic més sol del que em pensava, perquè jo pensava que, bueno, que hi havia gent de la joventut socialista, que hi havia gent de base, més idealistes, amb ganes de canviar les coses, i me n'adono de que hi ha persones que al final cauen de voler canviar les coses perquè els ofereixen un sou, per exemple. Això també passa en política, no? Un sou d'assessor, subdelegació del govern, alguna altra administració. I llavors aquestes persones, quan tenen aquest sou, lamentablement, encara que siguin molt joves i que se suposa que són persones molt idealistes, deixen de fer crítica interna, deixen de voler treballar per les primàries, i és en aquell punt on jo reflexiono, ho ajunto tot i penso que falla aquí. Mm-hmm. Vostè ha estat 27 anys vinculat als socialistes, primer a les joventuts socialistes, després amb el Partit dels Socialistes, ha estat diputat al Parlament, però també, recordem, ha estat tinent d'alcalde amb responsabilitats importants a l'Ajuntament de Tarragona, en les àrees, per exemple, d'urbanisme o territori i seguretat ciutadana. Després de 27 anys, com analitzaria o com qualificaria en poques paraules el PSC actual? Oh... O li plantejo d'una altra manera, el Partit dels Socialistes és un partit d'esquerres? Sí, clar que és un partit d'esquerres, però no és tot lo d'esquerres que a mi m'agradaria o que jo considero que hauria de ser un partit socialista. Jo no puc dir que el Partit Socialista no és un partit d'esquerres, perquè si baixes a la base, si vas a les agrupacions, a la militància, les agrupacions són absolutament d'esquerres. Tens discussions i debats des de l'esquerra més clara i més absoluta, però conforme vas pujant a la jerarquia, diguem-ne, de la direcció, doncs potser es tornen més pragmàtics, no? Uh-huh. I menys idealistes. I per tant, sí, és una però cosa vostè que... segurament també es va tornar pràctic en el seu moment, no? Assumint càrrecs de responsabilitat a l'Ajuntament o sent diputat al Parlament. Bueno, jo vaig acceptar algunes coses amb les que no acabava d'estar d'acord, o sí, no et diré que no, Ricard. Sí, uh-huh. Sí, efectivament, quan estàs en política és una qüestió d'equip, és un joc d'equip, i jo sempre he dit, si la meva opinió es té en compte i l'opinió majoritària no coincideix amb la meva, jo acataré l'opinió de la majoria. El problema és quan no es té en compte les opinions minoritàries, quan no hi ha debat polític i en la decisió no es tenen en compte totes les sensibilitats per prendre aquesta decisió. Només es tenen en compte les jeràrquicament que estan a dalt. No? I és una cosa que ens sorprèn, no? També que defensem o que defensi el PSC el federalisme i no tingui un funcionament interfederalista, sinó absolutament jeràrquic i vertical. Uh-huh. I després, és sorprenent, això. I després de més de mitja vida en política, vol seguir o ho deixa? Bueno, jo sóc un animal polític. Penso que la política la tinc a la sang. No? Jo vaig començar amb 17 anys, em vaig afiliar, però jo vaig començar amb 14 anys al Sindicat d'Estudiantes, sent delegat de classe i al Consell Escolar de l'Institut Martí Franquès. Jo sempre faré alguna cosa en política, vull dir que si no estic en partits polítics, estaré en entitats, en associacions, mantindré sempre contactes amb associacions de veïns, etc. Jo sempre estaré amb la lluita i seguiré anant a moltíssimes coses polítiques i opinant. Ara, Ricard, obriré un procés de reflexió, és a dir, no sé on aniré ni sé uh-huh. què faré. Jo ara, de moment, no vull tenir pressa, i així li he dit a tothom que ha volgut parlar amb mi, escolteu-me, calma, piano, piano, i vull obrir un procés personal de reflexió, pensar en aquests 27 anys, pensar pues, en coses que he hagut de tragar, en coses que no m'han agradat, coses que m'han agradat, amics que deixo, i decidir què fer.
De moment, aquesta setmana el que faré és incorporar-me immediatament al meu despatx. He començat ja a posar-me les piles per posar-me al dia i aquest dijous tinc un dinar amb els meus socis de despatx i la meva idea és incorporar-me immediatament. S'identifica, però, amb l'Esquerra Republicana d'Oriol Junqueras i de Pau Ricomà? Bueno, hi ha moltes coses que no m'identifico, però hi ha moltes altres que sí. Per exemple, aquest esperit transformador i aquest desacomplexament per lluitar per l'esquerra, diguem-ne, m'agrada, sí, m'agrada. És a dir, al final tinc dubtes de si el PSOE o el PSC són elements realment transformadors de la societat espanyola o cal algo més trencador per aconseguir realment un federalisme, per aconseguir el que volem aconseguir, per canviar l'estatus quo espanyol, realment basta amb la voluntat transformadora del PSOE, amb l'actitud transformadora del PSOE i del PSC? Pues tinc molts dubtes en aquest respecte. Es veu com a independent a les files o en l'àmbit d'Esquerra Republicana? Bueno, ja ho he dit alguna vegada, em podria arribar a veure, però, insisteixo, no ni he pres cap decisió. Ja ha començat a parlar amb ells o no? Bueno, hem tingut converses, però igual que he tingut amb Podem, igual que he tingut amb un grup en Comú Podem, també he tingut converses, igual que he tingut amb un grup de tarragonins i tarragonines que volen iniciar un projecte municipal de Tarragona, però a tots tres els he dit que necessito temps, que necessito calma i que necessito pensar i reflexionar. És a dir, que li han dit que encapçali una llista municipalista? No. Bueno, o que s'incorpori? Sí, això sí, sí, sí. Sí, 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 no. A nivell, és a dir, té una proposta... A nivell municipal, sí. Uh-huh. A nivell municipal et puc confirmar que m'han demanat que encapçali una llista netament municipalista de Tarragona. De quins àmbits podríem parlar? O de qui l'impulsa aquesta... Bueno, hi ha sectors veïnals, hi ha sectors que tenen a veure amb el sindicalisme de classe, amb UGT, Comissions Obreres de Tarragona... Bueno. Uh-huh. I com ho veu? Interessant, és que ho veig molt interessant, el que passa és que és un projecte també molt complicat, molt complex, que té segurament un desgast personal important, i per tant he de decidir si em vull llançar a una cosa així o altra cosa similar, o vull quedar-me amb calma al meu despatx i dedicant-me a lo meu, que és ser advocat. Ideològicament se sent més a prop dels comuns o d'Esquerra? D'Esquerra ja l'he preguntat clarament, però també ha citat els comuns. Pues és que em podria sentir a prop de tots dos. És a dir, m'agrada també algunes coses de comuns, em desagraden altres, pues no m'agrada aquestes baralles internes que tenen sempre entre ells, no? Que són relativament pocs i al final acaben tots barallats en molts llocs, doncs això no m'agrada, no? Crec que precisament si tenim una situació com la que tenim a nivell social, amb tota la problemàtica que tenim, amb l'ultradreta trucant a la porta, el que cal precisament és unir les esquerres. Jo sempre he estat un defensor de la unitat de les esquerres i per això torno a la pregunta que em deies de si el PSC és d'esquerres. Naturalment que el PSC és d'esquerres i el PSC ha de formar part, o m'agradaria que formés part de governs d'esquerres, tant a Tarragona com a Catalunya com a Espanya. Uh-huh. Acabo. Ha dit que demà torna al despatx amb els seus companys, però el veig en política activa perquè, en fi, de tot el que ha dit en els darrers 5 minuts, està clar que vostè continuarà en política i, a més, fent política municipal. Bueno, si vol, podem parlar també de processal o d'urbanisme, que vaig començar ahir a estudiar una miqueta. Però, en qualsevol cas, sí, es veu en política... Em veig en política. La política la porto a la sang. Soc un animal polític. I llista municipalista o partit polític? Li torno a insistir. Com ho veu a dia d'avui? No ho sé. Reflexionaré i depenent de com vagin les coses i com me senti jo a nivell personal, faré. Doncs que vagi molt bé aquest període de reflexió. Carles Castillo, exdiputat al Parlament, extinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona en diferents àrees i exmilitant i també exresponsable en alguns moments del Partit dels Socialistes de Catalunya. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Carles Castillo, avui convidat d'aquest Tarragona 100%.